Hola, soc la Clara i vinc a explicar-te com funciona aquest pack d'iniciació al Pilates. L'he creat bàsicament pensant en gent que no ha practicat Pilates i que ho està fent o ho vol fer online des de casa per fer-ho de la millor manera possible, per fer-ho amb seguretat i fer bé els exercicis. Treballar amb la tècnica correcta no només és seguretat, sinó que a més t'ajuda a avançar més ràpid en tot el canvi del Pilates. He agafat tot el coneixement que jo he adquirit de fer les classes presencials, amb els errors que acostumen a cometre els alumnes, per tant, aquests te'ls puc corregir perfectament durant el vídeo, aniré donant correccions de coses que sé que van fallant durant la classe. El feedback que rebo dels meus alumnes és ostres, com canvia un exercici executat amb la tècnica correcta. També d'aquesta manera trobo que us servirà molt més qualsevol contingut que pugueu trobar online. Per això he creat aquest pack d'iniciació de 5 sessions on passarem des de la coseta més bàsica a conceptes una micona més avançats que ens ajudaran a treballar millor i aprofundir més amb tots els exercicis de Pilates. També podràs contactar-me si tens dubtes. L'he creat amb molt d'amor, crec que és profitós i res, i espero que t'agradi.